Doncs el Premi Creatic per mi va significar una oportunitat molt bona per donar a conèixer un projecte que acabava de començar. Jo no en tenia res en aquell moment, simplement van dir que tenia el nom de la companyia, de fet un nom que ja hem canviat. I va ser una oportunitat bona per donar-nos a conèixer. Per mi va ser significatiu aquest premi perquè va ser el primer reconeixement, no? de l'activitat. Només fundar-nos com a empresa vam tenir aquest primer reconeixement a la ciutat de Mataró i això per nosaltres va ser una empenta, no? D'alguna manera. No? Sobretot va ser un plus d'il·lusió, un plus de refermar-te, de sentir-te que això tenia sentit, que ens va carregar les piles d'alguna manera. No? Ja les hi teníem, però els començaments són molt complicats, molt durs, i va ser clarament un estímul. No? Per l'emprenedor, el camí que comença a rodar és sempre desconegut. A pesar de que pot tenir referents o referències o inclús persones professionals que el puguin ajudar a anar caminant, cada pas que dona de vegades es un descubrimiento, ¿no? Me enseñó a tomar conciencia de lo que podía ser una empresa, o sea, a las cosas con las que me encontraría. Y además, como te asesoran, te ayudan, bueno, pues te haces una idea más completa de lo que puede ser una empresa. Va suposar, doncs, primer una injecció de diners. Nosaltres, clar, era una starter i aquests diners sempre anaven bé. Després, reconeixement, també, una miqueta d'això, però bàsicament, i si som sincers, va ser tema econòmic. Sobretot el que va significar va ser un reconeixement a la il·lusió que estàs posant en una idea. No? És una manera com de reafirmar, que et reafirmin en què estàs anant pel bon camí. Ens va ajudar doncs, a arrencar, com si diguéssim, però sobretot a nivell d'impuls personal. No? D'allò que et diuen, i ets guapo, doncs va, si soc guapo segueixo. No? Vam estar gairebé un any per muntar l'empresa, amb el pla d'empresa i totes aquestes coses, buscant un lloc on instal·lar-los, y ya de buenas a primeras guanyar un premi pues es va fer bastant pujada de moral. Entonces encontrarse en la ocasión de presentar un proyecto y ganar un reconocimiento fue como una primera evaluación, una primera aprobación intrínseca. Evidentemente para cualquier startup el primer año es difícil, hay muchos gastos, hay muchos retos que se tienen que afrontar. Entonces con el Premio Creatic realmente fue una maravilla, fue una ayuda importante para poder continuar aquí. Siempre hemos estado muy contentos de poder trabajar aquí en Tecnocampus. Quan vam guanyar el Creatic, a partir d'aquí vam començar a tindre ja l'assessorament com Déu mana i gràcies a això també vam tindre un impuls molt gran per poder tirar endavant pel bon camí i arribar a mantenir l'empresa en plena crisi en 10 anys. Però a partir d'aquí ens ha obert més portes a altres minipremis que hem guanyat i a més empreses. El dir que venim del Tecnocampus et prenen una mica més en sèrio. El que me dieran los premios Creative tuvo que ver para que en ese TVT se enteraran de que yo había hecho algo así, de que yo estaba haciendo algún tipo de prenda especial. A partir de aquel día yo recuerdo que las visitas de la web crecieron de una manera exponencial, fue bestial. Y a partir de aquel día la web empezó a vender sistemáticamente ya, cada día. Ya cada día había ventas y ya no ha parado. Fa 10 anys, on l'emprenedoria no era tan evident com és ara, ni hi havia tants recursos, en aquell moment ja la ciutat de Mataró ja apostava per aquesta tipologia de servei i en aquell moment ja hi havia l'IMPEM que intentava apostar per empreses amb idees innovadores per ajudar-les amb aquest recorregut i per tant en aquell moment era l'alternativa que teníem, gent del Maresme que volíem tirar un projecte endavant i l'Ajuntament t'ajudava a poder-ho fer realitat. Va ser una oportunitat bona per instal·lar-me al Tecnocampus, tenir accés a tots els serveis del Tecnocampus, tenir un bon networking amb altres emprenedors que ja tenien més experiència que jo. Em va donar l'oportunitat de conèixer el màster, de conèixer els professors i de finalment decidir apostar per al màster del Tecnocampus. No? Estar aquí dins de la incubadora és un gran avantatge perquè estàs en relació amb altres emprenedors, comparteixes les mateixes inquietuds, problemes, et passes molts enllaços, entre tots ens ajudem. Crec que aquí està la màgia una miqueta del parc tecnològic, no? Aconseguir noves idees i conèixer gent nova, no? De tot tipus de món i de sectors.
els serveis que hi ha adherits al premi, com la participació en el Pla Embarca, on tenim 2 tutors i ens han ajudat molt a donar-li un tomb i a millorar tot el model de negoci. I bueno, aquí al Tecnocampus el gran avantatge és el centre tecnològic i la universitat, no? Que la gent jove també sempre t'impulsa i està molt bé fer treballs conjunts. Bueno, el més important a l'hora de muntar una empresa, de ser emprenedor, és la constància. Si tu creus en el teu projecte i tens il·lusió per portar-lo a terme, no et rendeixis. Jo és el que diria, persevera. Pero has de estar dispuesto a luchar. Si no estás dispuesto a luchar, esto no funciona. I encara que passin coses dolentes, seguir endavant perquè si t'agrada el que fas, que és el més important, i és constant, tot acaba sortint.